Estrenem amb aquesta entrevista el cicle d'entrevistes als candidats a l'AMD Valldoreix. De fet, ja hem fet diverses entrevistes als candidats a l'alcaldia. Aquesta és la primera a l'AMD Valldoreix. I volem agrair-te molt, Marta Salvador, candidata al PP, que ens pugues atendre en aquesta entrevista. Perfecte, gràcies. Estreno, llavors. Estrenes. Tant les entrevistes a l'alcaldia com les que farem als candidats a l'AMD Valldoreix, intentem fer com dos grans blocs. El primer està més centrat en com arriba el partit polític a les eleccions del mes vinent. I el segon ja de les propostes purament que feu de cara a aquests comicis. Comencem, per tant, parlant de la situació que té el PP actualment a Valldoreix, que ara mateix no té cap vocal representació a l'AMD. Per tant, no sé, ara, en aquestes eleccions, sense representació, què aspireu? Què aspirem? A veure, si ens presentem és que tenim il·lusió en participar. Tenim ganes de participar a l'AMD de Valldoreix. Llavors, clar, l'aspiració, com tots els partits, suposo que és a la presidència. Aquesta és l'aspiració. Seria de tontos no pensar en això. Lo realista, que és on anem, no el que voldríem, és arribar a tindre representació. Que la gent confiï i que a través dels vots que es facin a Sant Cugat i podré tindre aquí algun tipus de representació i poder estar-hi jo dintre de l'AMD de Valldoreix aportant una visió nova, ja que en aquest moment no n'hi ha la visió des del nostre punt de vista. Quina visió creus que podeu aportar? Ara entrarem en concreció, en alguns temes, però... A veure, sempre es poden fer les coses millor del que es fan. Llavors, mira, és molt fàcil. Tu, quan entres cada dia a casa teva, la veus perfecta, la veus sensacional. Dius, ostres, que bé, l'he netejat, he fet diumenge, tinc avui uns amics que venen a sopar... I els amics, quan arriben, si són de confiança, i els dius, com veus la casa? El primer que et diran, ostres, els endolls, com fa que no neteges els endolls? Perquè és una cosa que normalment no et fixes, i quan estan negres. O, has vist aquesta ratlla que tens aquí a l'entrada? Ui, doncs no m'havia fixat. O sigui, el que entra nou sempre veu coses que per defecte el que està dintre no està veient. Jo crec que és el que, en aquest moment, el primer que podem aportar és veure el que amb el dia a dia no s'està veient. A part de, després ja contribuir amb idees i amb aportacions amb els temes del dia a dia de l'AMD. Deies que l'objectiu és aconseguir representació, el gran objectiu seria aconseguir la presidència, però si no aconseguir representació, ja heu decidit si en el cas de no aconseguir la presidència agafaries tu la vocalia? Bueno, el que et vaig comentar l'altre dia, o sigui, en principi la idea del partit és que si arribem a tindre representació sigui jo la persona que estigui dintre de l'AMD. Aquesta és la idea i en principi és la que portarem a terme si és que aconseguim representació. En cas d'enfermetat o en cas de que passi alguna cosa, evidentment es posi una altra persona, però vull dir que la idea principal és que sigui jo la persona, que clar, és per això em presento també, perquè tinc la il·lusió de participar aquí. Estem en un moment polític en què molts partits fan gala de la democràcia interna, de primàries, en canvi, conforme vas explicar a tu que et van elegir, va ser pròpiament la direcció del partit que et va fer la proposta. Exacte. Sí, sí. Jo no estava dintre del partit, però, com et vaig comentar, m'agrada molt anar a col·loquios i sentir a persones per saber realment què es parla, quina opinió té cada persona, perquè el que et conten, el que et diuen, el que veus als medis, no és el mateix que si t'ho diu la mateixa persona o tens l'oportunitat de fer-li tu preguntes a aquesta persona, que és el que a mi m'agrada. Llavors, sortint d'un dinar, estàvem fent el cafè i llavors l'Álvaro i l'Alfredo m'ho van proposar. No vaig trigar molt en pensar-m'ho. A les primeres persones, evidentment, que vaig preguntar són els tres fills meus, perquè avui en dia sabem que la política tindria que estar part de la vida del dia a dia, però acaba afectant. Els meus fills em van dir, mami, adelante, el que tu vulguis estarà ben fet. I una vegada amb el vistiplau dels meus fills vaig dir, bueno, pues, anem a provar, participar. I fins ara has pogut seguir la política, el que s'ha treballat bàsicament al ple, encara que no tingueu representació? Bueno, he anat seguint el que he vist publicat. He anat seguint coses que s'han publicat, però el dia a dia i la memòria, no, i l'última tampoc he tingut, el boletí últim no he tingut oportunitat de veure'l, a l'Info Valldoreix. Sí, sí. No m'ha arribat. De fet, l'últim va haver un cert debat al voltant, va ser de les que no et va arribar. Exacte. Parlem de propostes concretes. L'altre dia, quan et van presentar, vas explicar que tenien com tres grans eixos. Un era el de robatoris i seguretat, no?
I de fet, el problema és que l'AMD no té competència, el que m'has dit, el que hem de fer és pressionar a l'Ajuntament per aconseguir tindre els recursos que li falten a l'AMD. Exacte. Quins són els recursos que li falten a l'AMD? Bueno, n'hi ha moltes maneres. Vull dir, aquí ja fa temps que es parla de tindre uns drons per vigilar tot el que és l'AMD. Es parla també de càmeres amb lectors de matrícules. Es parla també d'agents cívics, vull dir, que són propostes que dius, bueno, sí, estan molt bé aquestes propostes, però no triguen molt, perquè mentrestant, com dic jo, els que ens han entrat a robar, i m'inclouo jo, són molts, o sigui, els que ens han violat la nostra intimitat a casa, pues, cada vegada estan pujant més, i mentre que Valdoreix s'ha més que duplicat, ha crescut el 2018, si no m'equivoco, més d'un 80%, no duplicat, més d'un 80%, a Sant Cugat han anat baixant, o sigui que algú s'està fent bé a Sant Cugat, i algú estem deixant de fer aquí. No estem posant tots els recursos possibles. Aquí no tenim competències, com has dit tu, però sí que podem negociar amb Sant Cugat que ens deixin tindre més recursos o que ens posin recursos. Pot ser des de que ens donin autorització des de Sant Cugat i Mossos d'Esquadra, per exemple, per tindre una patrulla aquí de vigilància. Vull dir, hi ha moltes coses que puguem fer. I tot això també va enllaçat amb altres temes que et vaig comentar també de, per exemple, l'il·luminació, vull dir que n'hi ha moltes coses a fer aquí amb el tema seguretat, que és, jo crec, que el principal en aquest moment dintre de Valdoreix. Al voltant de la seguretat sempre hi ha un debat sobre si la solució és eminentment policial, de presència en el carrer, de patrullatge i, evidentment, d'acció quan detecten un robatori, o si hi ha alguna vessant més social del propi urbanisme, d'enxarxament del veïnat que es pot fer. A veure, Valdoreix és complicat des del punt de vista de carrers, perquè són molts carrers amb un urbanisme complicat, vull dir, no sé, et vagis a Barcelona i els carrers són tant, o sigui, l'urbanisme és molt fàcil. Aquí no, és un urbanisme pues, complicat, ha anat creixent. És una via maquíssima, jo la trobo molt maca, per això visc aquí, vaig escollir viure aquí. Però clar, són 100 quilòmetres lineals de carrers, mal il·luminats, amb moltes sortides a vies ràpides, tocant zona forestal, que és molt fàcil que algú s'amagui. Vull dir que n'hi ha coses que no podem canviar, això no ho podem canviar, o sigui, vivim on vivim. El que sí que podem canviar és, una, que això jo suposo que tothom a Valdoreix ho té claríssim, de que la pròpia persona prengui les seves mesures, les recomanacions que es fan quan deixes la casa o quan te'n vas. O sigui, que això és una cosa que jo crec que tothom ho fa. I l'altra és que des de les institucions posem els medis perquè la gent no noti aquesta inseguretat, que és la falta de seguretat. Coneixes el perfil de lladre que està actuant a Valldoreix? El perfil de lladre no sé, jo sé el perfil del lladre que em va entrar a casa. Però el perfil del lladre no ho sé, però bueno, per lo que Mossos d'Esquadra explica, pues, són bandes força organitzades, vull dir que saben molt bé quan entren el que van, no agafen qualsevol cosa, o sigui, tenen molt clars els seus objectius i saben molt bé per on entrar i com entrar. T'ho dic perquè l'actuació davant de bandes organitzades, que a més moltes venen de països estrangers, però el que fan és una ruta i van robant pel camí, diguem, clar, l'actuació és molt més complicada, no? Al final, pot ser una càmera, el cotxe després el tenim a l'altra punta d'Europa. O el cotxe igual és robat. O el cotxe és robat. Clar. Però bueno, si tenim càmeres, almenys podrem detectar el moviment d'aquest cotxe d'on ve, o cap a on va, o podrem seguir una miqueta. En un món tan tecnològic com el que estem, posem tota la tecnologia per seguretat, tota la que estigui al nostre abast, i això és el que no estem fent. Què et sembla les reunions que ha fet el govern fins al moment amb els veïns de la vila? Bueno, sí, n'hi ha veïns que estan participant, però no tots. Em sembla perfecte. Jo crec que una manera de conèixer bé tot és que els veïns participin. Però clar, jo no sé fins a quin punt arriba a tots els veïns això, el poder participar. Que n'hi hagi una bústia, que sí que a la web de l'AMD hi ha una bústia de participació ciutadana, però no sé fins a quin punt la participació aquesta després té eco. O cau en un pou i es queda allà i no es fa res. Parlem d'un altre dels temes que em vas comentar que són claus, que és el manteniment. Per saber el manteniment hem de saber en quin punt estem. Quin diries que és el punt del manteniment amb el Valldoreix en l'actualitat? Mínim. Directament mínim. Quan parlo de manteniment, no és només el manteniment dels carrers, és el manteniment de tot el que són els béns comuns. Llavors, voreres, l'asfaltat,
la il·luminació, les zones verdes. Jo no sé si sóc jo, igual és una percepció que tinc, perquè clar, amb el dia a dia jo no faig una llista de quantes obres estan en marxa o tots els carrers de Valldoreix que s'està fent. Però amb els últims mes i mig, dos mesos, de cop, s'ha posat tot en marxa. Coincidència? Doncs potser és coincidència, perquè igual no tenien tot previst, o sigui, ho tenien previst, però faltava algun tema. Però no n'hi ha manteniment. O sigui, el manteniment és que vagis a un parc i que el parc puguis estar tranquil, doni gust estar allà, que passegis pel carrer i les voreres no tinguin les baldoses aixecades, que passegis pel carrer i no diguis, ai, sí, tinc una llum, però és que l'arbre està per sota de la llum, amb la qual cosa la llum no m'està arribant. Llavors, igual tenim que baixar la llum, perquè clar, a l'arbre no el tallarem. Això és un element purament pressupostari, al final, fer totes aquestes accions. Sí, però és de manteniment. Ho heu quantificat d'alguna manera? El què, perdona? Si ho heu quantificat d'alguna manera. No, no hem tingut oportunitat. I coneixeu el pressupost que hi ha ara? Sí, 9.400.000 i pico. El pressupost total... Sí, del 2019 parles. Sí, sí, i el concret de manteniment de via pública? El concret de manteniment de via pública t'enganyaria. T'enganyaria perquè l'altre dia me'l vaig imprimir tot per mirar partides, però no he fet les sumes de totes les partides. Bueno, via pública crec que són 200.000, després hi ha altres manteniments més vinculats a bueno, il·luminació molt, i tal. Està molt segmentat, està anat, exacte. Que és purament via pública, diguem que seria voreres i asfaltat. Però clar, jo és que, per mi manteniment és com una casa. El manteniment d'una casa no és només pintar-la. És que la llum funcioni bé, que tot el tema de les canyeries estiguin bé, que la porta, les tanques tanquin bé, vull dir, això és el manteniment. Per mi el manteniment jo ho veig com algo global, vull dir, no només dels carrers. I també parlaves de mobilitat. On cal millorar la mobilitat de Valldoreix? És complicat. La mobilitat de Valldoreix és un tema molt complicat i que porta molts anys que s'està xerrant i s'està debatint amb veïns, etc. Fer un pla de mobilitat, que s'han fet plans de mobilitat i contraplans, i vull dir que al final jo no els he vist, però la conclusió que estan explicant és que tenen diferències, però al final tots tenen el mateix objectiu, que no sé quin és, perquè tampoc ho han dit, que és millorar la mobilitat, suposo, però no sé en quin sentit, encara. Però jo, les obres que s'han fet o les coses que s'han fet de mobilitat, la més a prop que tinc és al costat de casa meva, per exemple, Arnau Cadell. Arnau Cadell es va tallar el pas a sota la via. Sí. I jo visc a l'altra banda, visc a Arnau Cadell, per demanda de veïns. Per demanda de veïns, jo suposo que és el que de vegades comentem, els veïns que són els que viuen només en aquest carrer o són tots els veïns de Valldoreix? Jo crec que els veïns són tots els veïns de Valldoreix, no només els que tenen casa en aquell carrer, perquè al final del cabo, o sigui, els carrers són de tots i tothom té dret a circular per ells. I més un carrer que pues, té ja col·legis, és l'únic pas que n'hi ha junt amb el que n'hi ha passat l'estació, és un punt de comunicació a Sant Cugat i Valldoreix, un punt de sortida i entrada de l'EMD, vull dir que és un punt important que en un moment donat pot descongestionar al matí, a primera hora de la tarda o última hora del dia, tota aquella zona. Aquest, per posar un exemple, es va tancar per demanda d'alguns dels veïns d'aquell carrer, no tots. Ara que eres crítica en com han participat els veïns en aquesta decisió, hi ha altres carrers que sí que s'ha intentat fer, com a mínim, aparentment, un procés participatiu més ampli, que és el cas de la millora de l'Avinguda Baixador. No sé què penses d'aquest procés. Quan em parles de l'Avinguda de Baixador, vols dir, parlem de treure totes les... No, el posterior, ara hem fet el procés participatiu per a urbanitzar després d'haver tret les... Bueno, a mi, és el que et deia, o sigui, l'ideal és poder participar i sentir els veïns, els que viuen allà. Sentir-los vol dir que del que han dit es tomarà alguna cosa en sèrio i es tindrà en compte per fer després una proposta final, o és un... com t'ho podria dir? No trobo la paraula per dir-t'ho que sigui elegant. Un procés que no va cap puesto, per quedar bé. O sigui, que participin els veïns, clar, evidentment, perquè els que viuran el dia a dia són ells. I els que a més poden aportar coses
que igual no estem veient els que no passem cada dia per allà, és precisament la persona que cada dia passa per allà. Però al final es té que arribar a un acord entre el que viu allà el dia a dia i el que passarà per allà de tant en tant, perquè és un carrer de tots. I això com t'ho imagines? Perquè clar, implica molta gent poder prendre una decisió així, si han de participar clar. Tot el veïnat. Pues, clar, això no es pot fer, anem a fer cada mes una reunió. No. Això n'hi ha moltes formes. Pues, un cop o dos cops a l'any que es faci una consulta o que n'hi hagi aquí una reunió participativa de la que es prengui nota i es treguin conclusions que d'alguna manera a l'EMD se les prenguin en sèrio. No vull dir que les d'ara no s'estiguin prenent en sèrio, però que veiem que alguna d'aquestes pues, després la tenen en compte a l'hora d'urbanitzar algun puesto. No sé, n'hi ha moltes vies. Escoltar tothom és impossible. El primer que vol de voler la gent és voler participar. I llavors, perquè la gent pugui participar, hem de posar mitjans perquè puguin participar. Tots, només. No només els que viuen allà, sinó tots. Ara entrem a participació, perquè a més és un dels temes que ha sigut sonat, però vull preguntar-te concretament en mobilitat sobre la mobilitat sostenible, que és un tema que està parlant-se molt darrerament, si bicicletes, cotxes elèctrics, millorar el transport públic. Quina proposta feu al respecte? Transport públic, jo crec que a Valldoreix funciona força bé. Crec que funciona força bé perquè és puntual, sempre podríem abarcar algun carrer més, però bueno, jo crec que el transport públic funciona força bé. El problema és que no s'utilitza tot el que es tindria que utilitzar. I el problema potser el tenim els que vivim aquí, perquè el mitjà el tenim, que és el transport públic. Però no l'estem utilitzant tot el que el podríem utilitzar per comoditat o perquè no estem educats encara en utilitzar el transport públic, les bicicletes o caminar. No sé, jo ho veig, per exemple, amb els meus fills adolescents. Anem molt al gimnàs a Mirasol. Clar, jo al principi agafo el cotxe. Me'n vaig al gimnàs, agafo el cotxe. Fins que un dia la meva filla em va dir, mama, però si anem al gimnàs, per què anem amb el cotxe? Anem caminant. Clar, doncs anem caminant, si anem a fer gimnàsia. Anem i tornem caminant, vull dir que tampoc és un quart d'hora caminant, que tampoc és tant. Vull dir, jo crec que hem de canviar també la mentalitat, la gent, perquè per molt que aquí ens posin les eines, si nosaltres aquestes eines no les sabem utilitzar, no podrem fer un Valldoreix més verd. El transport, per una altra banda, privat, aquest seria el públic, el privat. El tema bicicletes, ho trobo fantàstic, ho trobo perfecte. Vull dir que és una aposta. El tema dels vehicles d'energies pot ser un cotxe híbrid, elèctric. Sí, però aquí quants puestos tenim per arribar i endur el cotxe? No ho sé. És que no he vist cap jo a Valldoreix, no sé si n'hi ha. T'ho dic en sèrio, no sé si n'hi ha. Diria que els primers els instal·laran aquí. Sí, per això deia aquí, però els primers eren aquests. Vull dir, ja comencem a anar una mica tard. Per quanta gent a Valldoreix té cotxe híbrid? Crec que ja comencen a haver-hi bastants, perquè jo veig bastants dels que coneixo, n'hi ha bastants circulants, però clar, la gent, si viu, jo què sé, a Montmany, va fer una volta per Sant Cugat perquè té que anar a comprar cargat a la compra de la setmana, tal, pues, o va a dinar aquí per Valldoreix, tindrà que ficar el cotxe a cargar. Tenim que posar eines. M'has dit que molt bé la bicicleta, sí. Però la bicicleta sempre genera un conflicte que té, perquè al final l'ha de conviure en el vehicle privat. Sí. Què es pot fer, no, per no trobar-nos com ens ha passat ara en Sant Cugat, en la rotonda de l'Hipòdrom, per exemple? Sí. Conviure, tu has dit, la paraula és conviure, que és vivir con. O sigui, tots junts. Si estem educats a conviure junts, trobarem la forma de viure junts. A mi no em molesta que les bicicletes primer no tenen que anar per on passen els vianants. Això ja d'entrada. Primer perquè és un perill, perquè per on passen els vianants passa gent caminant, vas distret perquè vas confiat i segur que vas per un puesto que no circula un vehicle a rodes, passa gent gran, passa gent amb nanos, i no és un puesto perquè passi un vehicle amb una velocitat superior a la que pots portar, una energia superior a la que pots portar caminant. Això ja d'entrada. Llavors, evidentment, bicicletes tenen que estar al costat dels cotxes. Si les bicicletes han d'estar al costat dels cotxes, dintre del pla que comentàvem abans de mobilitat, està que estudiar quines vies són aptes per afegir un carril bici d'anada i de tornada i que els cotxes no invadeixin aquest carril
i que les bicicletes no invadeixin el carril dels cotxes. Un tipus Barcelona ara s'està posant molt de moda i ja s'han fet molts carrils bici de fa molts anys. Jo crec que l'aposta, no vull dir que ho estiguin fent bé ni que tots els carrils bici que estan a Barcelona estiguin bé, però jo crec que hem de trobar aquesta fórmula, com s'han fet a molts països, però jo que sé, a Holanda, Noruega, Londres, tenim que anar per aquí. Crec que és cert que de vegades s'instal·len carrils bici i hi ha la voluntat de reduir l'ús del cotxe. Ahí tenim que anar. Per tant, clar, de vegades eliminar un carril del cotxe, hi ha gent que diu, ja està bé que l'eliminem si afegim el carril bici, no? Però llavors, clar, els que es queixen és que ho estan mirant des d'un punt egoista. Jo no vull renunciar a agafar el meu cotxe, jo vull continuar agafant el meu cotxe. Llavors, el no agafar el teu cotxe, ho estàs mirant des d'un punt egoista, no estàs mirant per la comunitat, no estàs mirant de conviure tots, no estàs mirant per tindre un Valdoreig més verd, un Valdoreig més sa, un Valdoreig amb menys contaminació. Llavors, hem de buscar encaix en l'horitzó d'una mobilitat més sostenible. D'acord. Parlàvem fa un moment de participació. Un dels grans temes de participació d'aquest mandat ha estat la inacció del Consell de la Vila, que era el gran òrgan de participació, no hi havia entitats. De fet, s'ha reunit un cop en tot el mandat, després no ha tornat a fer noves trobades. En el compromís del govern actual de replantejar la participació de la ciutadana... Generalment tot el reglament, de fet, no? Van fer un reglament específic per als pressupostos tots participatius, però encara està pendent el del Consell de la Vila. I com estem en ple debat i potser és una oportunitat per a repensar la participació, quina proposta feu en quant a participació ciutadana? Bueno, això és el que hem comentat abans. Vull dir, és clau la participació. És clau, no, però em referia, potser no és present. El Consell de la Vila era el màxim òrgan de participació de Valldoreix. Llavors, ara que el Consell de la Vila s'ha aturat momentàniament, la clau és reactivar-lo, és canviar el model totalment. És a dir, quina és la traducció real d'aquesta idea de la participació és important com l'activem, no? A veure si t'he entès bé la pregunta. El Consell de la Vila està per algo. O sigui, i a més, les associacions tenen que participar dintre de l'AMD. I se'ls té que sentir, i tenen que tindre l'oportunitat de poder reunir-se i poder explicar. I una de les prioritats, el que dèiem abans, tenim que posar eines perquè la gent pugui participar i les associacions que tenen el dret, a més, de poder participar aquí dintre, complir amb els terminis i amb els plaços amb les que elles, com a mínim, tenen l'oportunitat de donar veu i poder aportar idees o poder queixar-se també de les coses que s'estan fent o no s'estan fent. No sé si... Llavors, la idea sí que és reactivar el Consell de la Vila tal com existia o fent algun canvi? Com no he estat mai dintre, ja t'ho dic així de clar, el primer quan entres és mirar com estava. Veure si com estava funciona o si fa falta que encara n'hi hagin més reunions. Amb la qual cosa, jo el primer que diria seria com estava. I a partir d'allà mirar a veure si realment com estava n'hi ha mancances i llavors està a canviar. I malgrat aquesta aturada, l'AMD ha fet per primera vegada uns pressupostos participatius en aquest mandat. Sí. Creus que s'han treballat correctament? Participatius. Pressupostos participatius, sí. Que es va fer una reserva de 100.000 euros anuals. Sí. Sempre es poden fer les coses millor. A veure, quan algú està gestionant, gestiona tot el millor que sap i amb totes les eines que té. Però sempre es poden fer millor les coses. D'acord, Escola de Música, que és un altre... Escola de Música. Està pendent d'una possible ampliació, un nou edifici. Ha hagut debat sobre si realment havia de ser una ampliació o un nou edifici que ho contemplara tot. Com veieu vosaltres que ha de ser la nova Escola de Música? Que està prevista que... Que està previst que dintre de tot això que s'està fent ara, un dels puestos que es té que ampliar és el de l'Escola de Música i també el del Garden. Doncs jo, tot el que sigui cultura per l'AMD és positiu. El model és un edifici nova Escola de Música o és un edifici que es puguen compartir altres entitats i que sigui una ampliació en part de l'Escola de Música que realment s'ha quedat petita? L'Escola de Música és petita, ja per començar. Però tot el que sigui... Em surt en castellà. Dius en castellà, no passa res. Compaginar. Vale. Compaginar, exacte. Això. Compaginar espais per tots, això és bo. Perquè en el moment que l'Escola de Música, per exemple, no fa ús d'allò perquè són hores que l'Escola de Música està inactiva, si aquell espai, respectant tot el que ells tenen dintre, es pot fer servir per altres entitats o associacions, per què no?
Ara mateix... Fer un ús polivalent dels espais. Ara mateix tenim un problema de pressupost en el projecte de l'Escola de Música tal com s'havia plantejat. Com creus que podria aconseguir més ingressos l'AMD per a fer aquesta necessitat, perquè és una necessitat? Com podria aconseguir més ingressos? Més ingressos o... Jo et diria millor que com podria baixar les despeses. D'acord. Llavors, per baixar les despeses, jo tinc els pressupostos del 2019, però clar, si no tenim la representació dintre, jo puc llegir el que s'està destinant a cada una de les partides, que són moltes. Però no puc veure si realment és necessari tota aquesta despesa o es pot contenir. Així, no, prèviament no veus cap partida que digues això realment és innecessari, no? O sigui, a més enllà de si la quantitat és adequada o no... No que sigui necessari, que igual tenim prioritats abans que aquella prioritat. Vull dir, per exemple, jo vinc de la activitat empresarial privada. Tinc una empresa meva, que és una empresa petita, que té 32 anys de vida i que han passat diferents crisis econòmiques. El que hem fet és anar-nos adequant a la crisi. Com? Anant contenint les despeses. I llavors, és el que es diu el cost d'oportunitat d'economia. Per mantenir algú, tindre algú, has de renunciar a coses. Doncs igual, part de les despeses que abans fèiem, o que hem fet durant aquells anys a l'AMD, o que es fan en una empresa, en un moment donat, no és perquè siguin innecessàries, perquè si les fas és perquè una utilitat tenen, però no són tan necessàries com d'altres. I llavors igual és el moment de dir, això potser en aquest moment ho tenim que aparcar, prioritzem això, i quan puguem, tornarem a tindre això. Em referia sobretot perquè, clar, quan mires el pressupost hi ha unes partides, té una dotació pressupostària, i evidentment si no tens representació dins i no pots estar fent seguiment de cada acció que s'ha fet en aquest pressupost, és molt difícil saber si el que s'han gastat 50.000 se n'haurien pogut gastar 30, d'acord? Però és cert que fins i tot els seus companys a nivell de partit, a nivell de tot el municipi, critiquen algunes partides que només mirant el pressupost, estic parlant ara de l'Ajuntament, ja veuen que no s'haurien de gastar, com és, per exemple, i ho diuen constantment, la quota que es paga a l'AMI o la subvenció, que ara em dic que ja no donaran més, a Òmnium Cultural. No? Això, en el pressupost de l'AMD de Vall d'Oreix, creus que hi ha alguna partida que ja de punt de partida dius no hem de gastar? Segur que n'hi ha partides. En aquest moment, això que em comentes, veus, ja has vist partides que són innecessàries. Vull dir, partides això que... parla de l'Ajuntament, eh? Sí, sí, exacte. Aquí les partides no posa quina aplicació tenen. Clar, a mi si em posen que em fa falta dos auxiliars més de no sé què, jo no sé realment quina funció tindran aquests auxiliars. Ni han, per exemple, hem parlat de manteniment. He vist una de les coses que sí que he mirat, és que volen agafar dues persones més per al manteniment. Quin manteniment? Clar, si és el manteniment del que estem dient, els espais comuns, em sembla fantàstic. Jo només he llegit partida, fan falta dos, no sé com ho posa, però per al manteniment. Vale, perfecte, però el destí, com no tenim representació, no podem saber. Si aconsegueixi ser vocal, ho podrem completar. Clar, és que si no estem dintre, n'hi ha coses que no sabem quin destí tenen. Un altre tema... que de fet durant el mandat no se n'ha parlat excessivament, però ara ha tornat a ressorgir una mica, és el de la centralitat. L'altre dia vam parlar una mica, però sobretot m'agradaria saber la proposta del Partit Popular sobre la centralitat de Vall d'Oreix, com ha de ser. Com ha de ser? A veure, tindrem la centralitat, o sigui, un espai, que a més de l'espai, jo crec que el que proposàvem en el seu moment, que és el que s'està proposant encara, és on està ara el casal, el correu, etc. Pues és un espai que està ben situat perquè pues té al costat l'estació, els autobusos que passen per allà, vull dir, és una zona que es podria fer, no el que ara es vol fer, que és molt maco, el projecte Àgora, que és un dels que es va aprovar, que va guanyar el premi, però no un Rockefeller Center, no ens fa falta aquí un Rockefeller Center, ens fa falta algo pràctic. De fet, això ha quedat aturat, de moment. Sí, això, queda, és una, això va una quedar... una proposta d'una nova modificació urbanística sí, que no s'acaba de determinar. Exacte, encara. Però vull dir, siguem realistes. Un espai de comerç, de cultura, ens fa falta aquí. El necessitem. Perquè una de les coses que també vam xerrar nosaltres és que proposar el comerç local, el de cercania, la botiga on vas a comprar, pues, des d'una bombeta que se t'ha trencat a casa, fins al peix, el pa tenim diverses ja, i molt bon, tenim molt bo pa aquí a Vall d'Oreix, arreglar una sabata, vull dir, comerç local, el de cercania.
Pues tindre un espai que es pugui reunir una representació de petits negocis locals, que a més a la gent jove pugui accedir, que tenim un problema de gent jove aquí també, perquè a Val d'Oreix és una zona que és molt cara i que la gent jove marxa perquè no pot accedir a una vivenda aquí. Pues jo a la centralitat estic d'acord, el que no estic d'acord és que s'aprofiti la centralitat per barrejar altres temes, que jo crec que és el que s'està fent en aquest moment. Ara que parlaves del jovent, creus que té encaix habitatge de protecció oficial en la centralitat? Sí, però fins amb un límit, amb un límit. Val d'Oreix té un urbanisme que és molt diferent de Sant Cugat. Llavors, clar, aquí no podem fer una promoció d'un edifici de 5, 7, 8 plantes. Aquí, una planta baixa, un primer i un segon com a molt. Com a molt, ja ho trobo molt. Però dintre de les possibilitats que tenim, pues, caldria, dintre d'aquest espai de centralitat, aprofitar i fer una oferta de VPO per a gent jove. Perquè és que és impossible accedir. Ni gent jove, ni gent no tan jove. I un darrer tema que va generar bastant debat en el ple en el seu moment són les milles Vall d'Oreix, que abans eren milles femenines. Sí. Sou favorables de mantenir milles o tornar a milles femenines? Jo tot el que separi i marqui no m'agrada. Tot el que hi ha dintre la separi no m'agrada. Llavors, milles? Milles. Femenines? No fa falta. Milles. Jo crec que remarcar algo tant i està excloint o està... ho trobo part de tot el que és la simbologia, que jo sóc molt de no tindre molta simbologia, perquè la simbologia al final acaba dividint en comptes d'unir la gent, de cohesionar-la. I llavors, lo breve si breve dos veces bueno, milles. Perfecte. Ha de revisar la EMD el conveni que té l'Ajuntament de Sant Cugat? En algunes matèries sí. I sobretot, tornem a la seguretat. Negociar. Negociar bé tot el que realment ens falta aquí en aquest moment. I el primer que ens falta és seguretat. Llavors, negociar molt bé, clar, aquí no podem tocar perquè com a MD no tenim, no podem fer res amb seguretat. Vull dir, no està dintre les nostres competències. Mm-hmm. Però sí, negociar amb Sant Cugat, pues, el que parlàvem, tindre uns cotxes aquí d'agents cívics, per exemple, que facin rondes i turnos i en el seu moment, si veuen alguna cosa estranya, pues, puguin avisar els Mossos. Perquè clar, els Mossos estan fent una feina molt bona. Però clar, és que jo crec que hem crescut tant que no donem abast. O sigui, falten recursos en aquest moment. I un darrer tema, que de fet no és una pregunta concreta, però és un tema recurrent. És Camp Montmany, un edifici molt gran, l'AMD que té un conveni en l'Ajuntament. Què es pot fer allà, no? Què es pot fer? Imaginació al poder. Es poden fer moltes coses. Es poden fer coses des del punt de vista com a vila, com a AMD, o es poden fer coses buscant algú que agafi, fiqui diners i una concessió. La qüestió és trobar algú. Algú que realment vulgui gastar-se els diners que es tranca gastant, remodelar tot allò, adequar-lo i allà fer, pues, no sé, es poden fer moltes coses. Jo estic d'acord en que surti i que puguem utilitzar això. Com? Trobant algú que vulgui ficar diners allà, des de l'empresa privada? Potser és l'única via que ens queda. I un últim tema molt més... Perquè, perdona que t'interrompeixi, però com a MD, per exemple, el que parlàvem abans de prioritats, pues, no és una prioritat ara, per mi, no seria una prioritat, n'hi ha d'altres. I un últim tema que és molt més pragmàtic, tenim molta fragmentació política, ho hem vist en el ple en aquest mandat, i hi ha moltes forces polítiques que es presenten. En qui estaríeu disposats a pactar i amb qui no? En pactar, aquí a l'AMD, estem parlant de l'AMD, jo no parlo de Sant Cugat. Sí, sí. Sant Cugat ja parlaré amb Álvaro i li preguntaré també. Jo més que pactar, jo no vinc aquí a barallar-me amb ningú, ni a criticar ningú, vinc a portar. Llavors, totes les propostes que a mi em semblin raonables, que estiguin gestionant bé els recursos que tenim aquí i que siguin, com a objectiu, uno,
aportar seguretat. I dos, potenciar tot el que és el comerç dintre l'activitat econòmica, dintre la vila, que al final tot això ens generarà riquesa a tots, ens generarà a tots els barris més seguretat, perquè si n'hi ha més comerç, també passegem més, si n'hi ha més gent movent-se per aquí, o sigui, al final és una roda, tot això. Però no hi ha cap partit que de partida digueu no, en aquest no, perquè estem a les antípodes. No, jo estic amb les antípodes, pues, sí, per exemple, que em posin simbologia aquí. No vull que l'Ajuntament de Sant Cugat i l'AMD, la Casa de la Vila de l'AMD, són de tots i per tots. No poden tindre simbologia de cap tipus. I si n'hi ha simbologia, pues té que ser per tothom. Parlava abans que a mi la simbologia no m'agrada. No m'agrada perquè directament està dient a una part de la població tu entres, tu no entres. Tu m'agrades, tu no m'agrades. Amb qui pactarem? Pues, més que pactar és apoyar idees. Em dona igual de qui vingui la idea, sempre que sigui una idea que realment sigui profitosa per l'AMD. Doncs Marta, moltes gràcies per haver-nos atès. A vosaltres, bona a tu, Jordi, per l'interès.